Sí, home, estem molt contents, no? Perquè quan vam començar una mica amb aquest projecte amb la federació no ens pensàvem que aniríem tan ràpid a poder ficar un corredor a Copa del Món i realment, bueno, després del primer any vam veure que era possible i aquest any per primer any ja comencem a ficar el peu a dintre i estem molt contents, sí. Jo penso que hem de valorar que l'Irineu és molt jove, a Copa del Món de la seva edat en deu haver 8, 9 corredors màxim, i ell el que té que fer és agafar experiència amb aquest circuit. Són les dues primeres curses que ha fet, jo crec que el resultat és dintre d'una mica del que esperàvem. Potser haguéssim pogut estar una mica millor aquest primer mes de desembre, vam tenir una mica de contratemps al mes de novembre, que es va ficar malalt, i poder no arribar al 100%, però jo crec que ara estem bé i al gener, que tornem a fer un parell de Copes del Món, jo crec que ja estarà al nivell que tots esperem. Realment ens vam plantejar a l'estiu de poder estar a alguna participació a Copa del Món i hem començat a fer-ne algunes a Itàlia i a Noruega. I no han anat poder el resultat com esperàvem, però sabem que podem estar allà, que això és l'important, i veurem a veure de cara a lo que queda de temporada com ho podem salvar millor. No? Realment sí que és cert que a Copa d'Europa hi ha bastant nivell, però evidentment a Copa del Món és la màxima expressió. No? Una diferència important respecte a Copa Europa i Copa del Món, la gent va molt més agressiva, no? Tothom estem allà tots, tothom vol retallar dècimes d'on no n'hi ha, no? Llavors això fa que es corri molt més agressiu. Crec que també tenim una mica la mentalitat d'esquí alpí, no? Que a esquí alpí entre el primer i el 50è poder et queden a 2-3 segons, però clar, la baixada dura 1 minut i mig. Amb esquí de fons estem parlant de 15 quilòmetres, 30 quilòmetres, 50 quilòmetres. Clar, això et fa anar sumant respecte als de davant i potser amb una 15 quilòmetres podem estar 2 minuts del primer, no? Però potser és una cursa que ha durat 40 minuts o 35 minuts i realment jo crec que poder estar 2 minuts del primer no és molt, sí que és una diferència significativa encara, però jo crec que per les altures que estem, de tota l'experiència que tenim d'anar agafant i això, jo crec que està bastant bé i veurem a veure com podem anar retallant aquests 2 minuts per poder estar més a davant. No? Teòricament la meva especialitat és el clàssic, jo m'ho passo millor esquiant amb clàssic i jo crec que hi ha més marge de millorar amb clàssic també i més coses per provar, no? Però sí que és cert que jo hi ha dies, hi ha curses que em trobo molt millor amb skating, altres amb clàssic, així que realment la meva especialitat teòricament ha sigut el clàssic, però m'ho passo bé amb les dues. Sí, és dur, realment hi ha molts dies que costa anar a entrenar, no? Sobretot en setmanes de càrrega així, ja que estàs molt més cansat, que et costa aixecar-te del llit i dius, avui tinc d'anar a entrenar, però realment ho fem perquè ens agrada i, per exemple, avui ha sigut un entreno de volum, però amb el dia que ha fet i això ha sigut espectacular i només un dia així ja et cobreix 10 dies malament, no? Al matí cada dia esquiar, llavors si són setmanes més de càrrega, més volum, si són més d'intensitat, fem més sèries. Si és volum també poder algun dia fem a les tardes d'esquí, si no anem al gimnàs. Bàsicament la diferència és la quantitat d'hores o la quantitat d'intensitat, no? Que fem d'una setmana a l'altra. Sí, és molt alt, ja tens un dia normal i te'n vas a darrere, no? I si tens un dia molt bo, pots, ara al nivell que estem nosaltres, pots optar a estar a prop dels punts, no? Llavors, clar, és molt exigent, no? A Copa Europa, si tens una bona carrera, et fiques davant, que ja ho ha demostrat a l'Irineu, que pot estar davant, i si tens un dia normalet, te'n vas al 15 o al 18, a Copa del Món te'n vas a darrere, no? Un dia normalet, i llavors són curses que els petits detalls són molt importants, en 20-30 segons pots estar del 60 a prop dels 30, i clar, tots els detalls són molt importants. Llavors, és la màxima competició i és cert que hem d'afinar molt amb aquestes curses perquè si volem estar optant als punts hem de cuidar tots els petits detalls que hi ha. Al final, ara aquest any que han separat circuits, la Carola i l'Irineu, era una cosa que feia falta, ficar una mica algú amb la Carola que seguís aquestes curses que estem separats, no? I la federació ho ha entès molt bé i ens ha recolzat molt amb aquesta decisió i crec que és important perquè per poder vestir molt un sant deixes una mica desvestir l'altre i jo crec que d'aquesta manera donem bona assistència als dos corredors, no? I què millor que la Laura, no? Que amb el sector femení a la Carola la pot ajudar molt, li pot aportar moltes coses, experiència com a corredora i jo crec que serà una bona aportació i de fet ja ho estem veient que ens està ajudant molt des que ha començat el novembre ens està ajudant molt. Crec que tindre la Laura Orgués ens ajudarà a fer un pas endavant
i perquè a part de que es preocupa molt per mi, està molt centrada, tenir una part femenina m'ajuda bastant i bueno, el que hem dit que ella té molta experiència, la Laura ha corregut molts anys amb el nivell i m'ajuda moltíssim, coneix tots els circuits, tots els llocs i crec que és una persona que em pot ajudar molt a avançar en el meu nivell i progressar. És dur, òbviament és dur, hem d'entrenar molt i sacrifiques una part de la teva joventut que poder no la vius com la viuen el resto de persones, però al cap i a la fi el que volem és el que ens agrada i si ens hi volem dedicar i tot, doncs hem de sacrificar coses. De clàssic o patinador, de moment no veiem res amb què tingui un punt de millor, doncs sí, el que ja donem bastant per descartat són els sprints, que és veritat que no els treballem, però creiem que igualment que els treballéssim molt no serien el nostre fort. Depèn bastant perquè fem setmanes de càrrega i setmanes de descàrrega, les anem combinant, llavors d'una setmana de càrrega podem arribar a les 20 hores a la setmana, doncs que surten a 3 hores al dia, fem sessions de matí i tarda a esquiar o al matí esquiem i a la tarda de gimnàs, i després fem setmanes més de descàrrega, que doncs, fem unes 10 hores, un 12 o així, que sí que es fa una sessió al dia més curteta i això. Home, jo de l'Irineu vaig aprendre molt quan vaig arribar aquí, sobretot fa 3 anys que estava una mica més... no estava estava encara més amb un nivell no tan professional i això em vaig aprendre moltíssim d'ell i em va ajudar molt a arribar on estic arribant ara i òbviament tots volem arribar al nivell que té ara Copa al Món i veure que s'hi pot arribar és com que nosaltres no pensàvem que s'hi podia arribar, saps? I l'Irineu ens ha donat com un punt de realisme de que s'hi pot arribar si treballem molt dur i si som constants doncs hi podem arribar i això et motiva molt. Jo crec que cada cop l'esquí de fons està agafant més força, crec que els resultats que està fent l'Irineu també està ajudant molt a que hi hagi més base, a que la gent estigui més motivada i això, ja que creixi i ens donem més a veure, saps? I cada cop es doni més importància i es vegi que és un esport dur, saps? Que no són 4 matats, que hi ha gent i que els nòrdics són molt forts, però que aquí a Centre Europa també podem estar davant. La Carola aquest any jo crec que ha fet ja un saltet important. De fet, corredores joves com ella que ja hagin baixat la puntuació per poder participar a Copa al Món, vull dir, n'hi ha, però no són tantes. Vull dir, és fer curses per sota de 90 punts i ella ja ho ha fet aquest any i normalment, quan encara li queden 200 de júnior, jo penso que indica que està en un nivell molt bo. No és l'objectiu ni molt menys la Copa al Món, però només ho remarco en el sentit del nivell que té com a corredora. I bueno, ara mateix amb l'última llista FIS ha baixat 250 llocs al rànquing, vull dir que ha fet unes primeres curses boníssimes, no? I penso que aquest any, si continua una mica amb aquesta línia, ja està fent una molt bona temporada i pot arribar als mundials amb bones perspectives de fer un bon resultat. Al cas de la Carola està clar que l'objectiu principal és consolidar-se al circuit de Copa Europa, que ho ha començat a fer aquest mes molt bé, i l'objectiu principal és el Mundial Júnior. El Mundial Júnior és el seu objectiu principal i ha de seguir creixent com a corredora, està en un període de formació i ha de treballar en aquesta línia. I en el cas de l'Irineu està clar que ens perspectives més elevades per nivell, per edat i per tot, però clar que l'objectiu principal aquest any són les Olimpiades, en el cas de que ens classifiquem, no? Nosaltres, les mínimes ja les hem complert del Comitè Internacional, el Comitè Olímpic Internacional, de la Federació també, llavors el Comitè Olímpic ens ha de donar l'okei per la participació i els Jocs Olímpics és el més important, tot i que nosaltres apuntem molt també a la preparació també pel Mundial Sub-23, que també és important per nosaltres, no? És un Mundial que l'any passat ja ho va fer molt bé i ens agradaria molt repetir un rendiment com el que vam fer l'any passat. Realment no hi he anat mai i sí que és cert que hem anat a algun campionat, hem anat a un campionat del món absolut i jo crec que l'ambient més o menys deu ser igual, però clar, això d'estar a una villa olímpica tots junts, amb totes les modalitats i això, doncs és una cosa singular, no? I particular i veurem a veure com podem, si arribem a la nostra forma màxima i veurem com ho podem fer, però realment sí, jo crec que és un somni que té molta gent i nosaltres, si ho podem complir, veurem si ho podem complir i amb quins resultats. Realment representar el teu país, no? On has nascut, on entrenes sempre i realment jo que aquí estic a casa, doncs és tot un orgull, no? Realment, si poden acompanyar més els resultats i estar més a davant, doncs intentar ficar Andorra el més a davant possible i a veure si pot arribar tot, no?